Vale, ok. Pues comencem. Comencem el primer acte de la festa de tardor d'aquest any. Bueno, abans que res, comentar, abans d'entrar a l'acte en si, no? Que hi ha diverses activitats en paral·lel a la ciutat i esperem que la manifestació per Palestina estigui plena i que no s'hi càpiga a la plaça Lluís Millet. Dit això, la comissió va valorar que valia la pena mantenir aquest debat, així que res, doncs estem avui aquí per fer-lo i perquè aporti el que pugui aportar en el teixit associatiu. Vale. Ara ja sí, entrant en el tema del debat, presento una miqueta, espera, em giro una mica, que us donava l'esquena. La idea del debat d'avui és portar en un format més organitzat i en un fòrum d'entitats algú que normalment són converses que es donen per cert, que es donen pues, això, pues, recollint la barra de festa major o es donen recollint festa de tardor, el que sigui, no? Que és una miqueta de quan parla gent de diferents entitats, com ens afecta la manera en com ens financem, la manera en com l'entitat funciona i com això condiciona després a que puguem fer unes coses, puguem fer unes altres, ens lliga més, ens lliga menys o ens lliga senzillament de forma diferent, no? Aleshores, hem volgut convidar a persones amb trajectòries diferents. Tenim tres persones convidades que venen d'entitats, però no venen representant l'entitat, sinó hem buscat gent que hagi participat de la construcció d'alguna entitat, que conegui els debats que s'han donat, però bueno, pot ser que parlin d'altres temes també, doncs perquè gent que té doncs una trajectòria doncs més llarga, més extensa, i totes les opinions són bones i no estem aquí representant a ningú. Aleshores, tenim a l'Ariadna, que ve a representar Cal Temerari i tot l'ecosistema d'activitats que hi ha al voltant, el Jaume, de Diables, i el Juanca, que ve una miqueta a portar la veu i l'experiència de la Unió, però bueno, potser surten altres temes perquè és un dels veteranos del poble també i se les sap totes. Aleshores, per donar veu i obrir joc, el que havíem parlat era de fer una miqueta com en volum, no? Una miqueta per entendre'ns, perquè quan diem entitats podem dir moltes coses, no? I no és el mateix gestionar i prendre decisions quan és una entitat que de la qual depenen sous, que mou doncs, uns equipaments o una entitat doncs, més petita, té menys activitat. No? És una miqueta per entendre des d'on parlaran durant aquest debat, una miqueta jo el que els demanava és saber doncs, quin és el volum econòmic, ja pot ser doncs, en un any o pot ser doncs, si té patrimoni l'entitat, etc. I una miqueta saber quines són les principals fonts d'ingressos i les principals despeses de l'entitat a la que venen participant. I a partir d'aquí doncs, ja anem desenvolupant. Així que res, no sé. Bé, Juanca. Sí, merci, gràcies. Si he de parlar de la Unió, els números són molt complexes perquè estem parlant de que encara actualment és un consorci. Per tant, el pressupost de l'activitat només pel que fa de l'activitat que fa la Unió és un, però clar, no incluiríem el que suposa estar ocupant un equipament compartit ara públic, privat i tal. Llavors és complexa i són números una mica d'això. Nosaltres hem publicat aquesta memòria per ser supertransparents, que està al nostre web i tal, però podríem dir que nosaltres estem al voltant d'uns 400.000 euros anuals de pressupost en activitat. Sí, és això, no? Sí, ja està. I entrades i sortides. Sí, de què es nutreixen aquests 400.000 i en què els gasteu, sobretot? És que és molt complex. O sigui, entraríem aquí amb una... Tira tres titulars. A veure, 25% seria subvenció pública, uh-huh. Vale? Que vindria tant d'Ajuntament com d'administracions nacionals, i la resta són fons públics. Ens nodrim de les quotes de socis, de les quotes d'activitat, uh-huh. I també de serveis culturals que nosaltres estem oferint. Uh-huh. No? O sigui, tenim aquestes tres bandes per obtenir ingressos. Una mica l'equilibri és aquest. I en què us ho gasteu? O sigui, jo diria que essencialment en personal. Uh-huh. Essencialment. Vull dir, la base de cultura comunitària són les persones, llavors, personal. Sí que és veritat que hem aconseguit ara una sèrie de subvencions i ajuts per inversions en material, sobretot material audiovisual, per millorar les instal·lacions, per millorar les activitats, però la despesa gran, no sabria dir tant per cent, diria que un 80%. És en despesa de personal, evidentment, en professionals.
Ok. Qui vol seguir? Jaume. Jo mateix. Vinga. Bona tarda a tothom. Nosaltres, bueno, jo vaig entrar a Diables fa bastants anys, en començar un pressupost de 6.000 euros. Des de que vaig deixar la tresoreria, que va ser 2018, ja rondava el pressupost uns 50-60.000 euros. Com diu Juanca, també hi ha intríngulis complexes, també hi ha, bueno, espectacles al carrer, hi ha producció, que també hi ha una subvenció indirecta per part de l'Ajuntament en segons quines produccions, deu rondar ara els 80-90.000 euros perfectament a nivell de pressupost. No és la nostra despesa més gran, òbviament és en pirotècnia, sens dubte, però no l'única, òbviament, és a dir, estem parlant d'un 30 o un... Ara, al final també qualsevol cosa que es faci a carrer, sobretot des que va canviar la normativa a nivell de paus, el que són temes de burocràtics, no? I sobretot doncs, també una mica a nivell de gestió, no? En aquest aspecte. Personal no en tenim encara, professionalitzat, però sens dubte, llavors ja hi ha coses més indirectes, com el lloguer local, que això sí que ve directament a través de l'Ajuntament. Vull dir, al final sí que ens aniríem a més de 100.000 euros tranquil·lament a nivell de pressupost. I ingressos al 2018? Quines eren les fonts d'ingressos? Fonts d'ingressos? Bueno, vam anar evolucionant, com comentava, de 6.000 euros que tenim assignats en el 2002, quan vaig entrar per un pressupost. Vam aconseguir canviar una mica aquest finançament 100% a través de l'Ajuntament i bueno, rondàvem més o menys un 30% subvenció pública i la resta doncs, més o menys com anàvem finançant nosaltres de certes maneres. Provava diverses fórmules, autofinançament per produir, com la coneixeu, l'encabronada, que va començar com a Dia del Foc. Vam provar també quotes voluntàries, en aquest cas. Bueno, jo era partidari de no fer, bueno, això ho parlarem després, però era partidari de no fer quotes obligatòries. Estàs avançant tots els temes, sí. O sigui... Però principalment vam aconseguir, mitjançant activitats nostres, intentar pues, sufragar segons quines despeses. Bàsicament era un increment d'activitats i això requeria. I també, possiblement, pues, en el món privat, espectacles privats, també entre entitats o fins i tot també en organismes, pues, empreses privades i tot aquest món. Ok, interessant. Ari. Aviam. Cal Temeraris potser el projecte més diferent, no? Si parlem sobretot de finançament, he de començar parlant que nosaltres som un projecte autogestionat, no? Es va centrar en l'autogestió, per tant, no rep cap tipus de subvenció pública de cap tipus, no? Per això la fórmula és una mica diferent. Quan tu preguntaves, no? Que depèn, de Cal Temeraris, què és el que depèn? En el nostre cas depèn projectes i col·lectius, no? Nosaltres no hi ha llocs de feina en perill, hi ha molts projectes i més de 25 col·lectius que depenen, no?, de Cal Temeraris. Cal ubicar-ho també en què nosaltres ens basem en l'autogestió, però també en l'economia social i solidària, i per tant tot el que s'articula és a partir d'aquí. Allotgem a més de 5 cooperatives que depenen, òbviament, de nosaltres. Llavors, no tenir subvencions, tot allò que entra o tot allò que surt ho generem nosaltres, no? En aquest sentit, si ens hem de focalitzar, les grans despeses és principalment el lloguer de l'espai, que ja en parlarem, però és el nostre gran repte i el nostre gran contra també, no? Del qual també es destilen moltes contradiccions, que també en parlarem. Però, clar, el 25% de les nostres despeses és pagar el lloguer de l'espai a preu de mercat. Després ja parlaríem de que un 20% de les despeses són un material doncs, per actes. Tenim un banc de recursos que dona no només material a les entitats que allotgem, sinó que està obert també a tota la ciutadania i pel qual doncs, cal tenir allà una bona despesa. I ara encara tenim la gran despesa que és el préstec. Quan entrem a l'espai ens trobem un espai a zero que calia reconstruir, que calia tenir fer una aposta molt gran i generem un préstec amb COP 57 que encara ara doncs, suposa el 19% de la nostra despesa. I si parlem d'ingressos, el nostre pressupost ni és òbviament tan gran com el de la Unió, podria aproximar-se potser el de Diables, però és principalment, parlaríem que el 30% dels nostres ingressos són amb la realització d'actes, actes de molts tipus, des del quinto, passant per la calçotada, passant per aquells actes transversals que com a Cal Temeraris generem al llarg de l'any. També parlaríem del lloguer
dels projectes allotjats. Per exemple, el 32% dels nostres ingressos és gràcies a que allotgem la cooperativa de la taverna Cal Temerari, la qual paga un lloguer per aquell espai i gestiona aquell espai, com també el SincroCop. No? El SincroCop és l'aposta d'economia social i solidària que acull a 3 o 4 cooperatives que paguen doncs, un lloguer per tenir un despatx, per tenir un magatzem, per generar activitat. I hi ha després l'essencial, que hauria de ser la majoritària, però que és l'altre repte que tenim, que són les quotes de sòcies. Nosaltres ens mantenim gràcies a les sòcies de Cal Temerari, que ara mateix estem vora les 220-230. Creieu-me que calen moltes més per sustentar tot el projecte, però de moment bueno, pues, anem tirant-ho endavant. Vale, molt bé. Doncs per obrir una mica el joc, els temes que hem anat apuntant, no? Una primera pregunta, no farem l'ordre, o sigui, no comença el Juanca, quan sigui vulgui, però per canviar l'ordre. Quina, comentem, no? Una decisió que s'hagi pres al llarg de la història de l'entitat que hagi sigut a causa del finançament, no? O per al finançament, o relacionat amb condicionants econòmics, no? I que hagin, bueno, que vertebri el que és avui en dia l'entitat. Déu-n'hi-do. No comença el Juanca, no fem rodona. Va, Ari, torna a tirar tu. Clar, jo et diria que si no, això serà muermo tota l'estona. Per nosaltres la gran decisió és l'autogestió, pròpiament, em torno a repetir, no? L'economia social i solidària. Nosaltres buscàvem, i ho fem molt conscientment, amb també tots els desavantatges que això suposa, no collar-nos a la institució, no? O sigui, una subvenció pot anar molt bé, però si canvien els pressupostos, si canvia la mateixa subvenció, fa que tot el projecte estigui, condicionat, perquè sabem que les subvencions aporten també uns condicionants d'activitat que com a Cal Temerari i amb l'herència que ja veníem de la Guitza no volíem assumir, no volíem que aquella activitat que generéssim no n'és condicionada mai per factors externs, sinó que vingués per factors totalment interns de tots els col·lectius que formessin part, o entitats, o sòcies. I és la decisió més gran. L'economia social i solidària també és l'altra. Tot allò que allotgem és a través del cooperativisme, que és en el qual ens hem centrat també i que creiem que és la metodologia, no, o el model a seguir tirant endavant o pel que més apostaríem, no? En aquest sentit, sí, és... La fundació en si, no? És el que és com la decisió més estructural a nivell de finançament. Bueno, nosaltres també som una associació, ens erigim com a associació, també per generar estructura. És cert que quan muntes una cosa també tan gran, nosaltres li diem casa de lluites, casa gran, no? Cal mantenir una estructura que fa que també prenguis decisions en tant al finançament, també, clar. Ok. Jaume. Nosaltres, sens dubte, com comentava abans, no l'encabronada. Vam començar no per tema de diners inicialment, al final nosaltres teníem molt focalitzat el correfoc de Festa Major, la nostra activitat principal era aquesta, per limitacions també que no venen a cas del tema de Festa Major, d'espai, horaris, tipus d'activitat, volíem créixer amb activitat, vam decidir nosaltres pues, organitzar una altra festa al poble amb diables únicament, que era la Dia del Foc, que després evolucionava l'encabronada. Vam veure també que era una oportunitat per poder no dependre dels diners que hi havia aquell any per Festa Major, que al final venia a través de subvenció, i poder autogestionar-nos una festa pues, organitzant pues, la barra, concerts, tot el tipus d'activitats, no? Patrocinadors, hem anat provant diferents fórmules i bueno, fins aquí vam aconseguir bueno, passar del 100% de finançament públic a intentar pues, baixar el 30%. Com comentava també, activitats exteriors, empreses, bueno, esdeveniments que al final ens suposaven dos reptes. Un, cobrir la demanda de la pròpia gent d'efectivitat, perquè al final tenim les activitats que el poble segueixi i tal, sinó que la gent volia sortir, tenim un entorn social on la gent volia fer activitats, i segon també doncs, promocionar i fer forta també la part de cultura del foc, que és una mica els objectius, no?, en aquest sentit. I la festa, la diada, l'encabronada, va ser una mica aquesta manera, no? Un dia només amb nosaltres, que al final ha compartit a 3 dies, i que en el futur també hem anat evolucionant perquè agafi aquest arraigament al poble a una part doncs, més cultural, no? Hem intentat fer una llegenda, hem intentat, doncs, ja que estàvem posats, no només els diables fan coses, sinó que també doncs, intentar crear algú que perduri en el temps, no? I al mateix moment que sigui algú que no es faci un cap de setmana sí, un any no, sinó que realment s'hagi de fer cada any i que això suposi també uns ingressos fixes
a l'entitat. Creus que veu fer de la debilitat virtut? O sigui, l'ordre de les coses és necessitem diners, hem de muntar actes, llavors fem un acte que creix consolida, o fem un acte i després apareix aquesta necessitat i condiciona la manera en com es fa aquest acte? O sigui, quan hi ha qui de fer de la debilitat virtut? Sens dubte, és a dir, al final nosaltres intentàvem un objectiu que era poder fer una activitat nostra i al final se'ns ha convertit també una mica en un, no, un pes, no? Perquè al final també el model que has de fer d'encabronada t'ha de suposar també uns ingressos de certes maneres i això també et limita fins i tot la pròpia activitat, és a dir, l'explicar bé la llegenda, el fer l'espectacle realment com tu voldries, perquè li has de donar un format, perquè has de fer uns espais, perquè hi ha d'haver-hi patrocinadors, que a vegades doncs, també és complicat fer-los encabir en segons quin model. Llavors, sí, hi havia avantatges, però, com comentes, aquesta debilitat, hi ha coses que han anat bé, però algunes coses que al final també et marca com pots fer aquesta activitat. No? Vale. Pues parlem de la Unió i tornem aquí al sí. Com ens condiciona això després a evolucionar, no, aquesta estructura. Bueno, és que la Unió és, diguéssim, està a l'altre costat, justament, no? Diguéssim que fem així uns grans i si estem ben asseguts. Clar, la Unió s'ha marcat com uns objectius des de la reobertura de fa de 3 anys i la posada en marxa. El primer objectiu que s'ha marcat és... tenia com dos vies, no? O sigui, aconseguir que la inversió pública que s'ha fet en aquest espai és tan gran... la Unió tenia el compromís i crec que és un dels objectius grans de fer aquest retorn social cultural a la ciutat. Això significava que el tema de les nostres seccions i l'estructura base de la Unió, dels ingressos que tenim per quotes i això, l'hem cuidat i el tenim i el mantenim i de fet s'ha incrementat bastant perquè el fet de tenir un local, ja sabeu, sí, la Unió portava, no sé si eren 6, 7, 8 anys desperdigada i això era com mantenir-se, vamos, no sé ni com suport ho van aconseguir. Sí, això li ha passat a varios, no? L'Esbar també li va passar i és molt difícil. Llavors, la tornada aquí ha fet que tot creixi. La base de la Unió, que és el tema de les seccions, socis i tal, ha crescut, però nosaltres teníem aquesta responsabilitat, no? El retorn. Llavors, la Unió, jo crec que... que més que augmentar ingressos o reptes, el que ha fet és gastar-se molts diners. Bueno, de fet, està claríssim. El que ha fet és aconseguir molta subvenció finalista per aconseguir obrir portes. Objectiu, retorn a la ciutat, que el tenim i el tindrem, d'aquesta inversió que s'ha fet. I per l'altre costat, recuperar aquest espai com un espai de cultura comunitària i espai de trobada social, que això és el que s'havia perdut. Però en els anys en els que estem, deixant de banda moltes pràctiques que es feien abans que per nosaltres no són. Et poso l'exemple del ball per la gent gran, que durant era una secció de la Unió, no? I era una secció doncs, que tenia els seus... O sigui, eren ingressos per la Unió perquè eres socis. Tu, si eres soci, venies, pagaves 5 euros. Si eres de fora, pagaves 12. No sé. No? I llavors era una cosa... Pues, com es feia abans. Nosaltres, l'exemple del ball de per la gent gran va ser, no, l'hem de socialitzar i l'hem de fer públic, no? Perquè és una activitat que és essencial pel col·lectiu de Més 65, és una activitat que no és només venir a ballar, que és de socialització, que té darrere tots uns objectius d'allunyar-nos de la soledat que moltes d'aquestes persones pateixen, de crear felicitat, no? I salut emocional, mental, en les persones grans. I vam presentar aquest projecte i el nostre objectiu és que fos gratuït, perquè creiem que havia de ser un servei comunitari, tal que ara s'ha quedat aturat, no?, amb totes les retallades i tal, però llavors no hem tingut l'objectiu aquest. Volia, ja està, però el tema clau ara, segurament, i és el debat que tenim, és que tot aquest projecte cultural, social, comunitari, ens trobem amb la situació del bar, que seria la font d'ingressos que la Unió, igual que el TEME, no? Doncs, doncs a través d'un lloguer podria incrementar els seus recursos. El tema està en privatitzar espais, no? amb una empresa externa, amb una persona externa que el seu objectiu evidentment és econòmic, no és cultural. Nosaltres ja tenim experiències, ja no és fàcil. I ara mateix estem intentant mantenir al màxim doncs, que el tema de serveis de bar vagi a favor de l'activitat. Què ens trobem? Que bueno, haurem de veure com incrementem més els ingressos per un altre costat o si no haurem d'acabar doncs, cedint a la privatització dels espais comuns que tenim ara, que són aquest i tal. I estem en això.
Ok. Jo, és una miqueta, o sigui, crec que ja ho has explicat tu, no? de la solució que heu trobat al finançament de la Unió, no? Us ha deixat amb un marc, no? Que us, en certs aspectes, pues, això que comentes, no? Pues, limita una mica. No? No sé si per Diables o per el Temerari, l'estructura aquesta de finançament que heu decidit us ha permès existir, però ara no, un cop això està muntat, fa de corset per fer nous projectes, us trobeu, per exemple, fent activitats que dius... perquè és com, bueno, ens cal la pasta així, entre amigos. Sí, sí, nosaltres mateixos al final també som tot voluntaris, voluntàries, i muntar una activitat com Encabronada ja de per si a nivell d'espectacle ja és complicat, doncs imagina't a sobre si has de posar gent a la barra, si has de... i això ens ha provocat també, doncs, també intentar no lloguem un espai, però lloguem també la barra a empreses externes per gestionar-la, suposa menys ingressos. Bueno, tot aquest perfil de situacions que fa que al final a nivell burocràtic organitzar una Encabronada també a nivell de permisos, riders d'equips de música, tot això és algo que se'ns escapa. Nosaltres sabem tirar petardos i bona cervesa, no, això tampoc. Bueno, barres en sabeu fer un rato, eh? En sabem fer, no, però al final també ve gent nova, els has d'ensenyar, el que diu, desvirtua també l'activitat. Venir Diables és refreixo que estigui la gent muntant pirotècnia, preparant... Saps o més o de, no? Muntar, de canviar barrils que de tirar petardos, no? Correcte, ja. Correcte. Llavors, sí. Això et suposa ja, i sobretot el creixement, un any que, ostres, doncs aquest any fem els 25 anys, o aquest any fem tant, saps, una activitat més gran, que involucrarà més gent, més entitats, que tot això a nivell organitzatiu necessites moltíssima gent fent de project manager, que a vegades doncs, no tothom té ni el perfil, ni les ganes, ni el temps, i al final acaba cremant la gent en moltes situacions, no? per aquesta infraestructura. El Temerari, Corsé? El gran Corsé del Temerari és l'espai. L'espai. Sí, l'espai. Per dos motius. Un, se'ns ha quedat petit, tenim un problema d'espai, no podem acollir tota l'activitat que voldríem o tota l'activitat que generen els nostres col·lectius. I després el gran repte, estem a la meitat d'un lloguer que no sabem què passarà, que el nostre projecte va relat amb l'espai, i si aquest espai no està, què passa, no? O sigui, el model que vam agafar d'un lloguer a 15 anys, ara se'ns gira en contra, no? Com no és nostre, dependrem de què passarà per factors externs, en aquest cas, no? I quina serà l'evolució, no?, de tot això. Llavors això implica que ens hem de centrar més ara en com atacar aquesta nova realitat, i haurem d'estar més centrats a potser generar com finançar-nos, cap a on tirem, quines decisions prenem per al possible futur que ens vingui, que no pot ser l'activitat política que més voldríem fer, no? I això ens passa també amb actes o amb allò que generem. Tot ha d'anar, per desgràcia, acompanyat de, ni que sigui, que l'acte no faci pèrdues, que el Temerari no busca lucrar-se per res, però mantenir el... Això no ho hem dit, parlem de diners, però cap entitat busca lucrar-se. Però el que busquem és que no desaparegui l'entitat, no? I per desgràcia això tot també sí. implica que hi hagi algun tipus d'ingrés, no? Potser voldries fer una altra cosa i toca passar per aquí. Aprofito que obres el capítol dels espais, no? Perquè Sant Cugat és una ciutat amb el metro quadrat més car, bla, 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 sortint a les notícies. No, sí, superfàcil. Aleshores, pel Temerari, l'Ari ho ha comentat una miqueta, aleshores, no sé, el tema local, no? Crec que la Unió, bueno, és molt estructural, però alhora també ha sigut una limitació, no? Durant aquests anys de travessia en el desert, no? De respiració assistida. Clar, I després, no? O sigui, quina autonomia teníeu com a Unió per plantejar-vos lliurement l'espai? És a dir, podria el projecte de la Unió desvincular-se d'aquest espai si un altre espai fos disponible? O no? O què? Clar, jo parles d'una època en la que jo encara no estava vinculat aquí, però jo crec que justament la Unió, 125 anys d'història, primer equipament cultural de Sant Cugat, és un referent, i l'espai és un referent a Sant Cugat. No? O sigui, crec que és diferent en aquest sentit, i estem parlant d'un teatre, l'únic teatre municipal que ha existit a la ciutat i que existirà. Si algun dia titulars comença a funcionar, no sé. Jo volia fer una mica reflexió, ja no tant parlant de la Unió, perquè crec que és un cas molt particular. Amb això que dèiem,
és que en realitat si fem una visió general de grans projectes culturals i socials de la ciutat, parlo d'Ateneu, del Club Muntanyenc, Esbar Sant Cugat, perquè estem parlant de l'escola de dansa d'arrel més gran de Catalunya, el Teme, quins han sigut els seus grans problemes? Que la seva activitat requereix un espai, vale? Així com potser Diables té les necessitats d'atenció a les persones, no requereixen tant aquest espai, en aquests casos que deia sí, i quines han sigut les lluites, només cal que ho mirem, no? La lluita contra el mercat lliure d'equipaments, i al final quasi totes hem estat rescatades, les coses com són així, totes hem estat rescatades, de fet, excepte en aquest cas el Teme. Menys el Teme, sí, no? Sí, jo crec que totes les grans entitats històriques de Sant Cugat i tal, que tenien els seus locals i d'això, crec que de patrimoni només teníem, crec que era la Unió, perquè tenia patrimoni, l'altre eren lloers o acords i tal. Això és per revisar-ho també, no? A nivell de parlar de finançament de les entitats, perquè el problema és comú a tots els projectes. Sí, potser en altres contextos no, una entitat es pot plantejar arribar, no? Però quan tenim l'experiència del Teme, que pues, realment sembla que mantenir-se batallant, no?, per un espai a mercat, també és cert, no?, que el Teme pues, porta ara 10 anys, que l'Ateneu, l'Esbar, no?, pues, i la Unió pues, també més recorregut, aleshores, bueno, a veure. A nivell de Diables és diferent, és una activitat no vinculada a l'espai, però tota entitat necessita un espai físic, no? No, i sí, perquè al final és el que comentàvem. Nosaltres, sí, ens veiem al carrer, la nostra activitat 100% està al carrer, però clar, per fer aquesta activitat necessitem fer uns cursos de formació, necessitem reunir la gent, hi ha uns assajos darrere, hi ha una preparació. Nosaltres ens anem movent una mica on ens van ubicant. Vam començar a Torreblanca, abans de ser Torreblanca, quan era Casa Ocupa, estàvem allà. Vull dir, sí, hem fet reunions a... I perdona, quan començàvem el Casal de Joves... Sí. Els primers 5 anys estàveu allà. Sí. El vostre... No, ja hi érem allà, de fet. Abans que vingués el Casal de Joves ja estàvem allà amb el matalàs aquell que hi havia. Bueno, sí. I us hem quedat allà un temps. Sí que és cert, després ens vam reubicar a un altre espai, però al final l'Ajuntament ens ha cedit un magatzem. Al final tenim un magatzem, com totes les entitats, local social és demanable, ens estem movent també els assajos i tota la moribunda bueno, de gent. Bueno, com totes les entitats... Bueno, no totes, sí. No, que reclamen un local social, em refereixo, no? Vull dir que al final un espai per poder, no només magatzem per guardar les coses, que si passa un dia el tenim a tope. Ara espais, doncs a les escoles, puguem fer les... Nosaltres manegem una quantitat d'unes 250 persones, o sigui que no és... No venen totes de cop, però se't reuneixen 100 persones tranquil·lament en un espai. Llavors, bueno... complicat. Vale. Va, bueno, vaig a treure un tema nou, que està tangencial i ningú l'ha mencionat, però sé que està a la ment de tothom, que és el tema del clientelisme, no? De com el fet de necessitar uns certs ingressos i de que l'activitat, o sigui, l'entitat en si depèn d'aquests ingressos, i en el cas del Temerari, no? Molt clar, s'ha de pagar el lloguer cada mes, no? En el cas de la Unió s'han de pagar nòmines, tot i que potser és una mica més mig plaç, no? Clar, això genera dinàmiques clientelars, no? Pot ser una dinàmica clientelar interna, no?, entre les persones implicades de l'entitat i els socis, que fan ús, participen, però no gestionen, no? Patrocinis, podem parlar de clientelisme amb l'Ajuntament, podem parlar, etcètera, etcètera, no? És una miqueta, quina és la vostra vivència i si us heu trobat mai i dient, ostres, per què estem fent això? Això no ho faria, però em cal mantenir aquesta relació amb aquest actor, ja sigui intern o extern, no? Que l'he de mantenir, encara que pues, ara no faria això, no? Com a entitat. Els tres pensatius, a tope. Sempre. Nosaltres, bueno, sobretot a nivell de patrocinadors, ha sigut el primer, no? Ja com antigament, com havíem fet espectacles, no en l'Encabronada, sinó vam fer la Caputxeta i tal, ja vam buscar finançament extern amb patrocinadors, no? Va ser els primers, no? I bueno, al final són empreses que moltes vegades, una constructora-destructora a l'època de la crisi, coses d'aquestes, no? Recentment també patrocinadors com pot ser conflictius com Sorea, pot ser, que al final no contemplen. Això us ha passat de que us hagueu trobat en situacions d'autocensura? Perquè a més m'estimo ser Diable, que aprenem de botifler, no? Fem els versots, però bueno,
com, no? Com, com afecta, no? Com condiciona això? Us hi heu trobat o realment és una cosa que no heu viscut? En... Hi ha hagut conflictes interns, sens dubte. Vale. Sí, hi ha hagut conflictes interns, llavors per sort no parlem de 50 patrocinadors, molts patrocinadors a vegades també venen vinguts, però sí que és cert que a l'hora de buscar o de trobar, pues sí que és una cosa que bueno, no tenim a la mà tan fàcilment en aquest aspecte. Llavors sí que internament hi ha hagut dilemes, no? Per què això i per què l'altre i no ho fem d'aquesta manera, òbviament. Okay. No sé, la Unió i el tema no volen parlar de clientelisme, no cal, no serà per jo temes. Jo podria parlar-te moltíssim de clientelisme, però sense parar. Va, et dono 3 minuts. Ja, no sé, bueno, jo estava pensant ara en les situacions no només que es viuen a la Unió, sinó justament per mi el moment de més clientelisme de la meva vida professional, dedicant-me a la cultura i al lleure, va ser el temps que vaig estar com a director del Casal de Joves Torreblanca. Wow. Clar, o sigui, jo en aquell, o sigui, parlant de censura i tal, és l'única vegada realment a la meva vida que m'he trobat que a mi, a partir dels 3 anys d'estar allà, se'm cridava constantment al despatx per dir-me això no pots dir-ho, això no pots fer-ho, amb aquests no pots col·laborar amb tal, no sé què, fins que finalment van aconseguir fer-me fora, no? Afortunadament. Clar, però és algo que jo sempre he valorat molt de treballar des dels marges on treballem, no? O sigui, a banda que he fet també molt de voluntari, molts sí, bueno, potser és una mica diferent, no? Saps? Perquè jo parlo professionalment, pública, no? En canvi, des d'entitats, jo el tema clientelisme, sincerament, jo no l'he viscut com algo greu. Si treballes amb una subvenció, si les subvencions estan ben fetes, ja tens un filtre i tens unes exigències, has de complir una sèrie de coses, si et presentes ja estàs en aquell rotllo. Vale. Intentem no presentar-nos a subvencions inventades o que no siguin, bueno, que això també pot passar. Vale. De cara a la institució no, però de cara a altres fonts d'ingressos, parles de, no, les activitats, quotes de socis. Clientelisme podria ser, o censura, és que en un lloc tan gran com aquest, que té un número de socis tan divers, alguns molt antics i alguns molt nous, doncs, doncs segurament hi ha certes coses que hauríem de començar a no acceptar dins d'un espai comunitari com aquest, no? Però hi existeix encara això del soci de tota la vida i tal, no? Llavors nosaltres el que hem fet amb això és iniciar un procés de pedagogia i de canvi intern per no haver de començar com a prendre decisions molt dràstiques, no? I segons quines coses que ja no són sostenibles a nivell d'espai de socis i sòcies. Però nosaltres ara mateix de moment no tenim patrocinadors privats, per tant potser arriba, eh? Sí. Ari, no tant per patrocinadors privats, que està clar que el tema no en té, però sí que hi ha una dependència, no? Posar uns col·lectius que se'ls dona un servei en certes condicions, uns socis... Sí, aniria més per aquí nosaltres, o sigui, el clientelisme el tenim amb els nostres mateixos col·lectius, és una mica estrany, no? Però, bueno, com s'han acostumat a dinàmiques, com també reverteixes doncs, formes de fer dintre de l'espai, no? O que el temerari acabi sent com el que et dona tot, no? Però tampoc pot a vegades llavors generar contingut propi com a tema, bueno, sí, és la casa de tots, però necessitem que també els col·lectius, no, entenguin dinàmiques, doncs netegin, aportin, col·laborin, no? Llavors, bueno, fas una mica d'aquest contrapunt amb els teus propis col·lectius que volen molt de tu i tu has d'anar una mica tal. L'altre, els socis, no és gens que tinguem, perquè no ho hem viscut mai així, els nostres socis, per sort, doncs són maquíssims. És més també a l'altra banda, com nosaltres, com l'Assemblea Gestora de Cal Temerari, volem atraure més socis. No? I aquest és el nivell clientel, ara intentes generar coses que siguin atractives, per això ara obrim un hort comunitari, a la taverna tenen 1 euro de descompte en el menú, no? Com generar coses per atraure a més socis i que li donguin un valor diferent. És com al revés, però... Sí, és com un clientelisme a priori per atraure, no? Per atraure, sí. Okay. Sí, aquí és una de les coses que nosaltres també, en el seu moment, no? Sempre s'ha plantejat d'una entitat amb poca gent, doncs, quotes, no? Les quotes així que al final... En un context, potser on hi ha un local, hi ha un espai, cada entitat té les seves coses i en tinc. Nosaltres en aquest cas també hem tenit el dilema intern, perquè també doncs, cadascú ha de pagar una quota a l'any. Dic, bueno, jo era dels partidaris de no fer-ho obligatòria, vam anar a un model de quota semblant a bueno, voluntàries, no? Al final també socis que formen part, que tinguin un retorn també del poder participar, és a dir, li diem quota compromís, perquè jo tinc un compromís amb la colla,
i també la colla té un compromís amb mi, no? Sobretot fugint de buscar aquest clientelisme de tenir una persona que està pagant i nosaltres també ens passava. Vam començar a tractar amb nens, amb menors d'edat, venien els diablons. No volíem que allò es convertís en un gimnàs, no? Que la gent vengués i tingués una exigència. Un extraescolar més gratis, no? No, ja. A part que nosaltres també a nivell de dependència els pares participen en les activitats, no fem de tutors dels nens en les activitats, intentem fugir d'aquest model, no? Que entenc que altres entitats sí que ho tenen i tot això suposa despeses. Però una de les coses que jo dic no és que no ens podem convertir esclaus de que la gent hagi de mantenir això, perquè al final arriba un punt en què si ho hem de mantenir d'aquesta manera voluntària, doncs busquem una fórmula que sigui adequada, no? I en aquest cas, doncs les quotes, doncs feies un descompte després amb les samarretes, feies un descompte d'activitats al poble, bueno, buscaves una mica aquest màrqueting intern per poder mantenir i que la gent digui, o sigui, doncs jo vinc a l'entitat, però voluntari. Però que a una persona de carrer que no pogués tenir els recursos o no obligat, no fes falta que vingués i a sobre no ens suposés això, no, és que jo pago una quota cada mes, vull tenir el meu traje, vull tenir... Clar. O sigui, al final acaba sent, no, una mica les entitats muntant un club de descomptes, no? Un club de beneficis, sí. Per aconseguir atraure aquest finançament, no? Totalment. Que, al final no sé, bueno, al final acaba sent un model de negoci que no sé si fins quin punt és. Jo amb el tema de les quotes, que també nosaltres sí que és veritat que tenim divergents de quotes, hi ha quatre quotes molt diferents, però sí que vam prendre la decisió de cadascú agafa la que pot. Instem també els col·lectius de no paguen una quota específica, sinó que la idea és doncs, que la gent que formi part del col·lectiu, doncs, en la mesura que pugui, sigui. És veritat que allotgem a molts col·lectius que no poden assumir, o sigui, un sindicat de llogateres no és el mateix que qualsevol altre, no? Com ja viuen una sèrie de realitats que tu no forçaràs, però el que vam tenir com molt clar és que paguessis la quota que paguessis, tenies el mateix dret de participar, de tal, que no n'és condicionat en el tema econòmic, que poguessis participar de la mateixa manera i que si no pots pagar una quota és igual, vine a dir la teva, que el que també ens interessa és un retorn, no? Que sigui també més social, més d'aportació, de generar, del que sigui. No? Però això és més pels convençuts que per quan feu la paradeta al carrer. En quin sentit? No, pregunto. És a dir, que ara el que ens estaves explicant, no? De no, qualsevol quota pots participar, etcètera, diguem-ne, això és per la gent que està ja en l'ecosistema, no? Però si has de fer una campanya de socis, bueno, és el que és més aquí. Pesa, o sigui, com balanceja, no? El club de descomptes versus el tingues la teva veu. És veritat que nosaltres mica, eh? Tampoc ens centrarem mai a que tinguis un descompte, o sigui, si participes de Cal Temerari ja saps que no és un club, no vens a treure, vens a transformar, no vens a participar d'algú que ajuda a tota la ciutadania, no? Llavors sí, t'has de crear el projecte. Vale, bueno, intentem fer-ho més atractiu possible, però... Justament anava a afegir això que deia l'Ari perquè... Hi ha una cosa que no ens podem oblidar, penso, que és el rerefons dels projectes i el contingut. I justament, aprofitant-nos una mica que estem en una ciutat on hi ha moltes persones que poden col·laborar econòmicament simplement perquè creuen que allò ha d'existir per la ciutat, saps? Tampoc cal que vinguin cada dia ni que els hi estiguem fent descomptes ni que els hi posem catifes vermelles, no? Llavors, a mi, nosaltres ara estem també en aquest procés, no? Entre molts altres, aquest concepte del benefactor, de la persona benefactora, ens sembla també molt, molt bo de pensar-hi, d'explotar-ho, perquè és una manera de dir, no, és que hi ha gent que ens pot ajudar només conceptualment, perquè creuen i volen que allò existeixi. És el de sempre retornar i el dels descomptes i tal. L'altra part no l'hem d'oblidar, jo penso. Sí, molt bon punt. Relacionat amb això, i potser el cas més clar és el de Diables, però no només, és el tema de la tecnificació, no? De moltes de les activitats que fem requereixen d'un nivell de tecnificació que no tothom en una entitat pot tenir, però en general no hi ha dinàmiques de els que ho saben fer fan una mica de nucli dur i mantenen o ofereixen com aquest servei internament a la resta, no? Amb Diables, o sigui, és molt obvi en el sentit del tema de la pirotècnia i tot això, però m'imagino a la Unió la gent que és capaç de gestionar subvencions de la Unió Europea, que em sembla una feina en si mateix, no? O en el cas del Temerari, qui és el guapo que munta una barra per una activitat de, no sé, 10.000 persones o el que sigui, bueno, és un ofici en si, no? És una miqueta com es dona, no?, aquesta dinàmica i el dependre d'aquests coneixements experts que van més enllà del voluntariat. Es fan de forma voluntària, en casos sí, en casos no, però van més enllà del voluntariat perquè són professions en si, no?, que ens cal tenir.
professions i que cal transmetre, que és el complicat, almenys de nosaltres, l'evolució amb els anys, fins la gent la fent gran, ja no, ja tenen fills, no venen mal a l'entitat, n'hi ha que segueixen venint amb els fills, però tot i així, al final, suposa transmetre aquest coneixement. I nosaltres també hem fet com les coses amb la Unió Europea, hem fet projectes europeus, hem viatjat per Europa per poder mostrar també la cultura, també hem hagut de fer subvencions, hem hagut de justificar-les, que eren coses que per la bona voluntat o les hores de dedicació, o la, jo sempre dic les hores que no anaves a classe a la universitat hi dedicaves, però que ni la gent d'aquest temps, i ara, òbviament, no és el mateix organitzar un correfoc fa 10 anys o 15 com organitzar-lo ara a nivell de gestió de permisos. Llavors, això, aquest coneixement, a vegades el tens, un any el tens, a vegades no, et falla una persona, te'n fallen dos, tens un problema enorme, i aquest any aquesta activitat potser no es podria fer només per un tema de gestionar tot. O us ha passat que heu de contractar, ja no us surten els números i heu de cancel·lar una activitat, per exemple? Sí, sí, sí. I bueno, hi ha coses que directament ja no podem fer nosaltres perquè legalment ho ha de fer, o per ell mateix, el mateix pirotècnic. Abans el pirotècnic no feia falta que vingués. Ara qualsevol activitat, un pirotècnic, certificar, 500 euros al dia, cada cop que... Vull dir, al final són coses que van de treniment al final mateix, el mateix espectacle. I en un context menys regulat, Unió i TM, com es viu això? Nosaltres, mira, jo estava pensant, jo personalment sóc un gran defensor de la professionalització dins de la cultura, perquè és la manera de sostenir el voluntariat, perquè la gent voluntària pugui encarregar-se realment de les coses que ha de fer. I que són molt diferents a estar fent una... Estaria dins d'aquells, no, model, no, que hi ha una, clar, una estructura econòmica, és una... que has de mantenir, que et condiciona, però t'habilita. Per mi és una evidència que és el que sosté la cultura comunitària. I per l'altre costat, una cosa, un concepte que molt poques vegades es posa sobre la taula, que jo penso, deixem una mica de romantitzar la precarització laboral i la precarització cultural, i també donem un valor a projectes com el de la Unió, com el de l'Ateneu, que estan donant feina, és a dir, estan creant ocupació molt sana, molt correcta, que a més a sobre tenim tendència a tenir certs principis socials, no? I certs compromisos amb les persones, intentem no precaritzar ningú, no? Estem creant feina de qualitat, que a més està ajudant a que el voluntariat pugui alliberar-se de coses. Jo, aspecte... Una pregunta provocadora. En quin percentatge, més o menys, aquesta professionalització es dedica a mantenir-se ella mateixa amb la gestió d'ingressos, i quin percentatge es pot dedicar realment a suportar la cultura comunitària? Quants percentatges no tenen? Bueno, ja m'entens. Més o menys. Home, hauria... O sigui, senyalo el punt de, ok, pots tenir, no sé, tres alliberats, tres professionals, però d'aquests tres professionals que tu contractes per donar suport a l'activitat de l'entitat, una part important del seu temps es dedica a mantenir girant la roda de certs canals de finançament, no? Aleshores, bueno, fins a quin punt, vale, això és 40, eficient? 40-60 seria, però estaríem, vale, por ahí, sí. El que passa que no es tracta tant de la dedicació, sinó que també posar sobre la taula que dins del món de la gestió i dinamització cultural professional tenim uns problemes enormes, saps? O sigui, una entitat, quan pren la decisió de professionalitzar certes parts, es troba amb moltes dificultats perquè tots els que... Bueno, és que a més és una conversa que tots els del sector, i quan sortim fora encara més, parlem, no? O sigui, estem fent la feina de tres persones, no? Perquè realment els pressupostos no permeten més. Llavors també és molt difícil això que dius, perquè... Clar, on acaba la jornada laboral, jo on ara participo voluntàriament en entitats. Clar, sí, clar, sí, sí. Vull dir, aquí hi ha una mena de compromís molt heavy amb l'activitat, no? No hi ha millor punt per deixar això, per passar el tema, parlant de professionalització, voluntariat i precarietat. Precarietat? Bueno, no, però... Clar, sí, tota la nostra base, o sigui, tota la nostra estructura es sustenta per voluntariat. No li diem voluntariat, li diem ja el següent pas, que és militància. És així. Nosaltres acabem la nostra jornada laboral i ens creiem tant al projecte que és una segona jornada, o una tercera, o una quarta, en molts casos, no? Tenim la sort de compartir també, o sigui, hi ha una part molt xula, que és comparteixo, doncs, les habilitats que tinc, l'actual persona que ens porta els comptes ho fa de forma voluntària, i sort tenim, no?, de gent que en sap d'aquestes coses, perquè si ho hagués de fer jo, doncs molt bona sort, desapareixeria el projecte. Després sí que és cert que no ho fem així perquè no creguem en la professionalització, i estem molt d'acord en que crec que hem de crear estructures
dintre de mesura que puguem, que siguin justes, que siguin segons els paràmetres pels quals apostem, no? No hem pogut fer aquesta passa, potser, o potser més endavant. Vull dir, és un debat que pot estar sobre la taula, no ens neguem a crear una estructura semiprofessional, com li vulguem dir, sense perdre el valor de la militància, no? També de, estem aquí perquè apostem, sí. És veritat que després se t'emporten moltes coses tècniques i la idea seria que ho poguéssim, no? Sí, que estiguéssim sí. Fent un voluntariat per exposar encara més els objectius i no només la part estructurada, sí. No? O tècnica. Crec que a Sant Cugat, crec que, o sigui, segur que no. No sé si teniu algun referent, diguem-ne, de projecte autogestionat que pugui o que hagi pogut, no? Realment professionalitzar sense dependre de subvencions. Va per tothom, eh? Ho dic perquè al fil d'aquest argument és com, ok, qui professionalitza, sí, però té en general, no, aquesta estructura d'ingressos com més sòlida o més confiable, tot i que, bueno, amb el que està passant a Sant Cugat tampoc podria dir, però, no, és com contractar algú amb uns ingressos que et dona no molta estabilitat l'autogestió. Com ho veieu? Algun referent? És que clar, no a nivell associatiu, a mi se m'ocorreix a nivell d'emprenedoria cultural, o sigui, no, a Sant Cugat estem envoltats de, per exemple, escoles de dansa, sí. Que normalment darrere de totes elles són privades, però sol haver-hi una dona autònoma que es llença a engegar un projecte. De fet, crec que totes les escoles estan gestionades d'aquesta forma, no? Pues que mira, no poden demanar subvencions perquè no són associacions sense ànim de lucre. Pues mira, fem el salt mortal en aquest argument. Perdona, aquests projectes, que per mi són projectes culturals plenament, sí. I participatius de Sant Cugat, estan autofinançats, contracten a persones, m'entens? O sigui, sí que es dona. Clar, pues, però són casos molt... Fem el salt mortal en aquest argument i és una miqueta... Quina és la diferència, no? Des d'una perspectiva de... una emprenedoria cultural que treballa per generar una estructura d'ingressos per alliberar-se d'una persona i té una vocació social, dinamitzadora, etc., amb una entitat que pues, té bàsicament els mateixos problemes, que és generar activitat per finançar-se, al final aquí tothom, no? Pues, creu en la professionalització, on està el límit? No? I vosaltres que esteu a la banda de les entitats, quina diferència veieu? Preguntes fàcils ni una, eh? Avui... M'arribo moltes voltes. Seguint una mica amb l'exemple que et donava, és que no ho sé. Sincerament, no tinc ni idea. És que jo últimament no marco tant les diferències entre... Sí. Entre els formats que tenim legals, les persones que treballem amb cultura a Sant Cugat, vale? Perquè em sembla que no sé si acaba de portar gaire cosa, saps? Llavors veig que cadascú es busca una mica la vida com pot i tal, i l'important és quan hi ha molta gent que ha muntat entitats fantasmes, no? Sí, sí, sí. Això... Es pot dir, no passa res. Vale, bueno. I després ja, molta gent ho ha fet perquè és que no hi ha un altre remei, perquè és que vols engegar un projecte i no et donen cap solució legal de format i tal per fer-ho, i que tampoc posaria el crit al cel, però també ha passat, no? I s'ha utilitzat aquest sistema doncs, per generar uns suelditos anuals, moltes vegades pot arribar sí. Inclús de l'Ajuntament, no? Bueno, això ha passat. Passa palabra. No sé, Jaume, Ari, és un tema que estic segur que tothom ha parlat en el si de la seva entitat. Per a mi no, veritat, eh? No? No, nosaltres aviam, com a entitat de cultura també, vull dir, al final és més complex perquè al final professionalitzar segons quins aspectes sí que s'ha plantejat, buscar una persona contractada, compartir-la amb diferents entitats de cultura popular, vull dir, s'ha buscat aquest model, no? L'únic que al final... tornem a caure en el mateix, no? Finalment, pobre persona. Sí, són costos recurrents, sí que és cert que fes de triar molt, donaria una potència en el que seria la part de poder la gestió cultural de les entitats dedicar-se a això i poder aquesta part burocràtica, i això augmentaria l'activitat. Ara, qui ha de finançar aquesta persona, siguin les propies entitats, pues a vegades és complicat, no? Perquè al final depèn de quines tasques, pues, haurien de segregar molt bé, i s'haurien de veure exactament si són pròpies de la part cultural i d'aquesta manera doncs, amb subvencions o directament doncs, administracions o buscar aquest punt
empresarial o qualsevol pugui haver-hi, que també tinc un retorn de la inversió en aquest aspecte amb aquesta persona. Aquí bueno, és un debat, bueno, està allà al límit. Bueno, una última qüestió abans d'obrir al públic, ho dic perquè bueno, hi ha aquí gent que es pot donar per al·ludida de molts comentaris que s'han fet i estaria bé també després sentir a tothom. Un últim bloc o un últim punt, no? És el temps de les juntes, no? És a dir, quan la gent que porta el pes de l'entitat es reuneix, quin percentatge o quina quantitat de temps, si no voleu percentatges, quina quantitat de temps dediquem a parlar dels problemes de finançament i quina quantitat de temps dediquem a parlar de la pròpia activitat, del futur de l'entitat, de què construir, etc, etc. Com ho, bueno, o com ho viviu, no? Com ho viviu en el si de les entitats, us condiciona, no? I hi ha una mica de, per tant, anar tancant, si voleu, no? Si en algun moment això us fa pensar de potser hauríem de canviar el model, potser ens funcionaria millor un altre esquema, etc. En plan desideratum, eh? O sigui... Nosaltres tenim l'assemblea gestora. És veritat que enguany hem canviat fins i tot el model participatiu que teníem dels socis perquè no funcionava, no? O sigui, acabàvem prenent les decisions la mateixa gestora, tot i que volíem que vingués... No? O sigui, i aquesta assemblea hauria de ser com sí, la part tècnica, no? De comissions de tal, però també hauria de generar tot el contingut, bueno, hauríem de... Aviam, pues, si de temps, pues, fàcilment, si la reunió per començar hauria de durar una hora, spoiler, que mai dura una hora, no? Dues hores i mitja, tranquil·líssimament, potser una hora i mitja està destinada no directament al finançament com a tal, perquè, com us dic, nosaltres no està tan intrínsec, no? Però sí hi ha, doncs, ara què passarà amb el futur, què generem amb tal, doncs ara la campanya de sòcies, vale, perquè, no? Perquè és una font de tal, vale, ara començarà el quinto, doncs qui va a la reunió, no? Com hi ha moltes coses tècniques que et resten, no? També, si tinguéssim una assemblea gestora que no fos de 6 persones, segurament podríem fer moltes més coses, no? Si de cop tens 20 persones implicades super en això, pues segurament el temps es reduiria perquè ja tindries una comissió dedicada només a això. No passa. Bueno, la realitat és que ens atropella la vida molts cops i fem el que podem, no? També les entitats. Però sí, sempre acaba estant com aquesta llosa, no? De, ja sigui per por, ja sigui per necessitat d'haver de passar a cada una de les assemblees i si són quinzenals o mensuals o el que sigui, està a aquest punt sempre. Bueno, és que el cas de la Unió és molt heavy en aquest sentit, no? És a dir, bueno, el cas de la Unió, penso que el cas de l'Ateneu, totes les entitats amb les que jo he treballat s'han trobat amb unes dificultats de, és que de fet, junta. Aquest debat podria ser tu 5 vegades, no? Sí, sí. Una mica. jo parlo una mica de la Unió i aquí jo porto 3 anys i el que he vist, no? O sigui, això que deies aquí ha passat d'una forma, jo crec que inclús una mica injusta, no? O sigui, les persones que hi ha hagut persones que han estat 10 anys que la seva funció dins d'una entitat com aquesta ha estat parlar amb advocats, no? I fer excels econòmics i fer unes reunions tremendes en situacions complicadíssimes que no tothom està preparat, no? I assessorar-se i tenir... O sigui, està a un nivell que dista molt de quin objectiu tu et marques quan voluntàriament entres a formar una junta, no? Penso, no ho sé això, potser m'ho... Penso que darrerament... crec que el retorn a la seu i una mica també l'esforç de l'equip tècnic amb la Junta i tal, anem buscant l'equilibri en què no, que les trobades i les reunions i tal no siguin sobre finançament i d'això només, i hem aconseguit tenir espais de xerrar, de veure d'objectius, hem creat una mica un nou ideari, s'ha pogut treballar i penso que això ha aliviat una mica aquest pes tan gran. I com s'aconsegueix fer això? Xiva'ns-ho a tots. Esforçant-se molt i crec que ja, bueno, perdó, és que no sé, no hem aconseguit que vingui un coach i que vingui un coach i ens ensenyi a relaxar-nos, saps? Però sí, o sigui, que l'equip tècnic assumeixi això que us deia abans, molta part d'aquesta cosa més feixuga, no? De fer un pressupost de tal, no sé què, i que una junta pugui tenir una mica més d'espai de debat i de parlar del contingut. Però encara estem en procés. Sí, la comissió aquesta que deia l'Ari es resol professionalitzant, en el vostre cas. Sí. Ok, sí, per això estem, per intercanviar.
Jo he sigut aquesta comissió durant molts anys. He multiplicat el pressupost. Tu sol? Jo sol, sí, sí. Vale, vale. Jo soc enginyer de professió, sé fer servir l'Excel, però no per comptabilitat. I allò, veiem vídeos, tutorials de com es fan la declaració de números i tal, i l'immobilitzar, tot això, no tenia ni idea jo. Però va tocar, perquè al final el que dèiem, pressupost de 6.000, pressupost de 60.000, doncs aquí requeria ja inversions, a més, que al final les entitats, també és una de les limitacions és el pressupost anual, és a dir, nosaltres sí que està molt bé, pressupost anual, projectes anuals, però fer un reset cada any, hi ha uns projectes que també duren més d'un any, no? I tenir aquesta fluctuació en dependre i negociar cada any convenis, subvencions, patrocinis, et dona, primer, una limitació amb el temps, perquè moltes coses depenen a nivell polític, molts pressupostos, depenen a nivell de patrocinadors, d'activitats, si plou o no plou. Llavors, clar, hi ha un moment en què l'activitat també es veu frenada amb això, per un propi temps, d'aquí al maig, no ens dona temps de fer certes coses, no? I també, a vegades, aquest model anual, doncs a vegades també és complicat, perquè nosaltres, doncs, de tant en tant, fem anys, 25, 30, i també es pot fer un projecte diferent, no? I es vol, un any vam fer 25 colles de diables, vam venir aquí, vam fer d'una activitat, i això és molt complicat amb el model econòmic que hi ha avui en dia. I la càrrega que suposa és enorme. I tu que ets com el punt mig, no? Que ets la còmica que vol el tema, però sense ser professional com a la Unió. La teva vivència d'això versus la Junta és solitària o d'incomprensió, diguem-ne, o no? M'enteus per on vaig, oi? Sí, vale, sí, vale. Sí, sí. No, no, i el moment que vaig deixar també de ser tresorer va ser com, bueno, jo us explico com ho faig i us espavilareu, no? I us deixo aquí els meus excels, que ja entendreu algun dia les fórmules com funcionen. Bueno, i a més, bueno, va donar la curiositat que també jo era cap de pirotècnia i tresorer. Llavors ja em manegava la meitat de les coses del pressupost i ara molt més fàcil. Però ara que hi ha persones diferents, clar, suposa una complicació molt gran, perquè la pirotècnia la tenim a vegades en estoc, la demanem per als espectacles, la reducció de la subvenció. Sí, heu de fer gestió d'estoc, també. Gestió d'estoc i gestió de escolta, jo hi he demanat, però al final els diners són aquests. O, no, això és complicat en aquest aspecte. Llavors, bueno, professionalitzar-ho en certs aspectes, bueno, eines de gestió, a vegades també s'han plantejat, perquè al final, sí, s'anem que al final has de declarar ingressos despeses, però fa falta una eina de gestió, un CRM, falten coses que tinguis una mica noda, perquè hi ha molts actius i hi ha moltes coses que... No, però és interessant, invertir en eines en lloc d'alliberar persones també és un punt entremig, no, també? Més sostenible, potser, no?, a nivell econòmic per l'entitat, sí. Vale, doncs molt bé, moltes gràcies. Hi ha, o sigui, gent de diverses entitats, no sé si voleu fer una mica de micro obert. L'objectiu no de Taula Rodona no és arribar a cap conclusió ni veure qui són els bons i qui són els dolents en aquesta ciutat. Hem intentat que no vagi per aquí la conversa. No sé, vull dir, no sé, veig el Toni m'agradaria sentir o... Ai. No, no, és que igual és que no l'he obert. Ah, vale. Vale. Jo és que sóc un cul inquieto i m'agrada començar i així ja m'ho trec de sobre. No, jo m'agrada el 75-25. És a dir, és un número per mi com màgic. I és que les entitats tinguin el 75% com d'autonomia i el 25% que demanin. Jo crec que es pot demanar, jo sóc forofa de les subvencions, ara tindrem un problema perquè les subvencions volen desaparèixer, però jo crec que han de ser, perquè són els nostres diners, ho vaig sentir a dir a una companya. Són els diners dels impostos públics. Per tant, si són, jo estic pagant impostos, jo puc decidir a veure, conyo, que algú em toqui. I un 75-25 no hi ha clientelisme, jo crec que, bueno, que permet. I a més, el que podria ser de l'Ajuntament tampoc no tenen massa interès en dir-te res. Perquè, per l'altra banda, si no, tens els patrocinis, tens els comerços, és a dir, que d'algun lloc o altre has de... Aquest 25% que segurament fa falta l'has de tenir. I tant pot ser 75-25 amb el tema de diners com d'espais, perquè jo posaria en qüestió el 100% de l'autogestió del temerari, perquè en aquests moments esteu tinguent uns horts que us han cedit, suposo, el terreny. És a dir, que l'autogestió és un desideràtum, però al final tant és lícit demanar diners com tan lícit és demanar espai públic. Per tant, és espai públic i podem fer-ho servir. Què volia dir més? La professionalització.
L'equilibri aquest entre la professionalització, que jo crec que sí, que, és, que els, les qüestions tècniques són complicadíssimes i per tant es necessiten, és veritat. I a més, l'economia social i solidària, que jo crec que és de totes les entitats, i totes les entitats són l'economia social i solidària, perquè el que pretenen és que si, si tenen algú, doncs estigui raonablement ben pagat, que això a costa d'arribar, i que tinguin una certa professionalització. Però és veritat que també és un lloc on una persona, nosaltres a l'associació L'Avenir, tenim la gran sort de que tenim voluntaris que ens agafen la comptabilitat. Hi ha això, o sigui, hi ha gent que pot fer això, per tant, si tens aquesta sort, nosaltres en aquests moments la professió té, la professionalització és el periodisme. Per tant, també hi ha aquest equilibri entre el voluntariat i tal. Què passa amb les petites emprenedories? Que jo crec que ahir en l'Ateneu Cooperatiu vam veure com ens enredaven, no? És a dir, les emprenedories petites que són de dos o tres persones és fer-los creure que són una empresa i en realitat fan el que poden, no? I llavors ens van arribar a dir que hi ha ajuntaments que tu, quan tu vas per fer una cooperativa és que ni te n'ensenyen, et diuen que has de fer una societat, una SL. Per tant, vull dir que jo crec que les entitats el que tenen a favor és que tenen tota una sèrie de gent al seu voltant i això fa que siguin com més reals del món. No ens imaginem un món que no és. I en canvi una SL pensen que són una empresa, pensen que no sé què i van collats. Per tant, nosaltres som molt més realistes. Ara, ja he dit. Puc fer-te una mica de res per incloure una cosa? Estic super d'acord amb tu, però és un discurs, el del 75-25, que jo el recolzo plenament, però no ens oblidem de per què ens donen aquests diners. I també d'exigir-nos i exigir a l'administració pública que facin controls sobre això. Nosaltres, per exemple, rebem X subvencions i ens sentim supercòmodes amb totes les justificacions i la paperassa i el projecte que hi ha darrere i això sí, això no, aquest any no entreu aquí tal, perquè ens veiem que tenim un segell d'utilitat pública, no? Llavors no val tot. Llavors el 25% sí, però jo afegiria, però també revisem per fer què. Per fer què? O sigui, quin és el contingut d'aquestes subvencions? L'activitat que tu estàs fent és correcta o no? Perquè no tot és vàlid, I no tots els projectes associatius, des del meu punt de vista, arriben a tota la societat, no són totes tan transparents o tan transversals com ens agradaria. Llavors, sí, 25%, però amb un control estricte. I afegeixo l'eliminació dels convenis nominals i de les subvencions nominatives i que tot sigui al màxim com per lliure concurrència, si us plau, que ja fa temps que ho necessitem, no? Que sigui així, per una mica també passar algun filtre d'algun tipus i no, perquè això sempre s'ha fet així i aquesta gent sempre ha tingut aquests diners, que es mantingui així, no? Bueno. Agafo el fil aquest per estar-hi una mica en contra dels convenis. Entenc la part de la transparència, només faltaria, o sigui, només faltaria i no es malinterpreti. Ara, falta de control, jo diria que no n'hi ha, o sigui, l'Ateneu aquest estiu, abans de marxar de vacances, amb aquesta gràcia inaudita que té l'administració pública, doncs amb data, posem 20 de juliol, no us ho sé exacte, vam rebre una auditoria i vam haver de presentar 1.687 documents. 1.687 documents. Per tant, jo crec que control n'hi ha. Jo no només et diria conveni, et diria convenis i plurianuals. O sigui, i això per mi no resta transparència, perquè al final el conveni ha de ser públic, el conveni passa per ple i per tant s'ha d'aprovar com una partida en el pressupost amb noms i cognoms, però per fer unes coses que queden escrites, que estan controlades i que si tu vols plantejar una activitat de futur, doncs, home, saber que a 3-4 anys vista tindràs uns recursos, doncs ajuda en aquesta planificació, no? I després, clar, si tot se'n va a concurrència competitiva, que no, ja et dic, estem en contra però estem molt a prop. Jo crec que s'ha de fer unes concurrències, no les que fa l'Ajuntament de Sant Cugat, em sap molt greu, però les bases que han aprovat... Anava una mica per aquí, aquestes darreres. Bueno, sí, seran molt transparents, tots els criteris a avaluar són molt subjectius, o sigui,
final, segons el tècnic que t'avaluï, si aquell dia s'ha llevat més content o menys, doncs tindràs millor o pitjor nota. I per tant, no sé si les heu mirat, s'han publicat fa dos dies al BOP, però vaja, tampoc em són garantia de transparència. Jo els convenis els defensaria des del punt de vista de la seguretat, no? d'anar més enllà d'un únic exercici pressupostari, i això sí, amb tot el control que calgui, però bueno, també hi ha moltes maneres de fer control, i la manera única no és gastar-se molts diners amb els quatre cases perquè et demanin aquests, com deia, 1.687 documents. En tot cas, l'Ateneu, és un 80-20. Nosaltres estem en un 80-20 en aquests moments, 80% de recursos propis, 20% ve de finançament públic, principalment de l'Ajuntament de Sant Cugat, aquest 20%, la major part és l'Ajuntament de Sant Cugat, la resta Diputació Generalitat en menors quantitats. És veritat, tenim una seu cedida, això no ho podem oblidar. Si l'Ateneu ara, a dia d'avui, hagués de pagar un lloguer d'un espai com el que està gaudint, doncs probablement no existiria. Llavors això també ho hem de posar en valor. Però també com a entitats, com a sector cultural, etc., jo crec que hem de començar a deixar de demanar perdó per existir. I m'explico. Sembla que haguem de demanar perdó perquè ens cedeixen un local, sembla que hem de demanar perdó perquè tenim una subvenció, sembla que... I ara ens venen amb allò de, bueno, clar, és que presta serveis, no perdoni. O sigui, la Unió fa el que fa 125 anys que està fent. L'Ateneu fa el que fa gairebé 70 anys que està fent. L'Esbar fa el que fa 50 anys que està fent, no està prestant cap servei. L'Esbar és l'Esbar, i l'Esbar balla. I punt, no està fent la prestació de servei de ballar. Llavors, aquesta comparació constant de les entitats amb el sector més empresarial, a mi m'emprenya força. No? I, perquè, a més, és l'argument que nosaltres no hi hauríem d'entrar mai amb el món dels serveis, o sigui, a utilitzar aquest terme, perquè és l'argument que sempre fan servir intervenció, serveis jurídics, per tot conduir-ho a la fórmula del concurs, o sigui, no, escolta, que desapareixin els convenis, que no patiu, que d'aquí uns anys ja desapareixen les subvencions i anirem amb unes adjudicacions públiques on ja guanyarà Clece, per entendre'ns. Ja vindrà el Florentino a fer l'Esbar, si anem seguint aquesta línia, no? Doncs jo crec, per això aniria al tanto i intentaria no fer servir, que avui no ha sortit en cap moment el tema dels serveis, i me n'alegro, però a vegades hi ha entitats que ho fan servir per el meu gust massa, o sigui, tu no estàs prestant cap servei, tu fas el que t'és propi com a entitat, només faltaria. I llavors que els ajuntaments hagin vingut a fer competència deslleial a les entitats des de fa molts anys, no vol dir que tu ara de cop prestis un servei. M'explico? Sí, no? Doncs, bueno, aquesta seria la meva opinió, anant més enllà de la pregunta que em feies, i l'Ateneu, què tal, no? Però vaja, jo crec que hem de ser reivindicatius en aquest sentit i no, escolta, cap vergonya per rebre subvencions ni per rebre equipaments, només faltaria. Escolta, les farmacèutiques també reben subvencions i aquí ningú diu res, eh? I les autopistes s'han subvencionat durant molts anys i aquí ningú diu res, no? Ho trobem tan normal. I al final el pressupost de cultura és la xocolata al lloro de qualsevol pressupost de l'administració pública, sigui un ajuntament, sigui la Generalitat de Catalunya. Per tant, tranquil·litat, bons aliments i, torno a dir, amb un 80-20 no se'ns pot retreure res. Jo, bueno, parlo perquè també tothom em mira a mi quan... perquè no hem de demanar perdó i és com... que nosaltres apostem per l'autogestió, val a dir que no és que critiquem les entitats que reben subvencions, ni molt menys. Nosaltres sempre ho hem dit, que bueno, en el cas nostre pues, va venir la pandèmia i no tens llavors que et sustenta i això sempre és un problema, no? I som molt conscients. I potser l'activitat en la qual ens trobem també una mica per aquí i m'agafo una mica el tema de serveis... ens passa amb el Quinto. El Quinto és una activitat molt gran que la muntem, que el Temerari, de forma voluntària, i ara parlaré d'aquest punt, però en un espai cedit per l'Ajuntament, no? Un espai abans, bueno, cada cop més petit, però bueno, és igual, no entrarem en això de quin ha de ser l'espai, no, pel Quinto, però sembla que com es crea aquesta sinergia, tu llavors ja passes a ser de l'Ajuntament. I és, no, un segon, o sigui, el Quinto, i ara el vull posar en valor, gràcies a les més de 200 voluntàries que el fan possible, es fa el Quinto. O sigui,
cap empresa seria capaç de fer el quinto si es fes de forma, no sé com dir-ho, privada, cobrant i de més, és impossible, no es faria, no? Llavors, també és donar-li la volta de com a vegades també la institució depèn d'aquells projectes de forma també voluntària, dels quals sense això no tindríem cultura, no tindríem la cultura popular i depenen de pues, que es faci la festa major més gran, no?, d'hivern, que és el quinto, per exemple, no? Però com es crea aquesta sinergia molts cops en què, bueno, perquè jo estigui fent aquesta activitat en un espai municipal, que com tu també deies, em pertoca també, no? Estic fent una acció dintre del meu poble i l'equipament és de tothom, no? Sembla que a vegades hagi d'anar també condicionada, no? Per ara estàs donant un servei i per tant has d'acollir a tothom, qualsevol actitud, qualsevol tipus d'això. I aquí en el quinto tenim moltes discussions perquè no tot val i estem igualment com una entitat apostant i fent un servei, però un servei des de nosaltres, no? Jo crec que és donar-li una mica la volta també, és a dir, aquest servei que es mira des d'una perspectiva empresarial, al final, no? Estem mirant a nivell econòmic, no? Aquesta vinculació entre l'economia i la cultura i s'avalua la cultura des de la perspectiva econòmica, també podem fer una mica al revés. El meu objectiu, i sempre he intentat, és que aquesta cultura, no? Aquest valor intrínsec de la cultura quedi dintre de l'economia. Jo crec que aquest és el punt, no? És a dir, la conscienciació, empreses, entitats, a concessió política i social de que hi ha un valor en la cultura, que en l'economia també es valora com un valor intrínsec, s'utilitzi també com aquest motor i que no sigui només un servei, una actuació o veniu a fer això o veniu a fer... No, que aquí hi ha una tradició, que aquí hi ha una gent, hi ha un sentiment i hi ha una acció que només es pot fer d'aquesta manera i només pot fer aquesta gent d'aquesta manera. Doncs donar-li aquest valor també des de perspectiva econòmica i que, bueno, que els inversors, o quan dic inversors parlo de qualsevol tipus d'inversió, focalitzin i vagin a buscar a posar-ho amb auge, no? en aquest sentit. Però això està clar, que això no depèn tant de nosaltres, sinó depèn també de la ciutadania, no? Llavors aquí estem una mica venuts. Sí, clar, no sé, al final qui valida el teu projecte i el que estàs fent és la ciutadania. Qui et dona aquest ok d'aquest 25% són les persones que estan fora i que estan gaudint del que tu has preparat o del que tu has pensat, no? Llavors, hem de parlar també a aquesta gent, no? I que aixequin les mans i que defensin i que diguin el que volen. Per això també afegiria que ens calen tants espais de participació i tants espais d'escolta d'això, que al final potser ens sorprendríem. No, aquesta vergonya, per què hem de sentir vergonya de rebre això, potser ens sorprendríem del que pensa la ciutadania sobre aquests temes, no? I sobre aquest tipus de subvencions. Bueno, jo recordar que són les 7:50, podem fer 10 minutets i anem plegant, que tenim una activitat després. No, jo potser seré una mica catastrofista amb el que diré ara, però jo sempre soc de l'opinió de que fa bastant, em sap greu, però doncs que penseu en dir alguna cosa més. Però crec que les entitats estan condemnades a desaparèixer. O sigui, tot el que són moviments socials és així. Però ho dic per un tema, no? O sigui, parlàvem abans de clientelisme, ja tenim un titular, no? Però parlàvem abans de clientelisme i crec que el principal clientelisme és la burocratització excessiva, que al final és un reflex de l'ordre mundial en el que vivim, eh? No és que ens afecti només el món associatiu o bueno, de moviments socials. I només fa només pensar com funciona el món de la cultura fa 30 anys, no? O sigui, a dia d'avui, perquè els bastoners facin una activitat al carrer, necessites l'assegurança de responsabilitat civil, les carnes de manipulació d'aliments, la constància d'ocupació de via pública, bueno, un sinfín de documents que ja no és militància, és Madelmans i Madelwomens. O sigui, clar, qui trobes que és capaç d'assumir això des del voluntariat és que és una persona privilegiada, per dotacions mentals o perquè, no sé, vull dir, però és molt complicat. És la meva aportació. Crec que no, o sigui, tornant enrere. O sigui, però fer un petit retrocés, no? O sigui, evidentment crec que com finançar-nos de qualsevol manera, o sigui, crec que no ens hem de... No, és veritat, el món associatiu crec que hem de tenir la llibertat. O sigui, al final,
tot això, tota aquesta hiperburocratització es tradueix en despeses econòmiques. És a dir, per això s'ha inflat els pressupostos i per això també ens cal la professionalització. És a dir, gran part del motiu pel qual les entitats s'han de professionalitzar segurament és perquè si no, no es pot assumir aquest nou ordre mundial. I també després hi ha, òbviament, un acrabat que no ve aquí, que és les oportunitats de professionalitzar molts sectors, com el de la cultura comunitària, etc. Però bueno, jo crec que estic d'acord una mica amb el que dèiem aquí, o sigui, l'administració pública, mentre no es trenquin algunes lògiques de mercat i del nou ordre mundial, ha de poder ajudar el teixit associatiu a fer front a la realitat. Si no, és que jo estic molt convençut que estem condemnats a desaparèixer. O a transformar-ho. O acabarem una crisi que canviarem molt les coses. Treure el micro. Hola, què tal? Bueno, diré només una frase en la línia catastrofista de l'Anga. Jo, que em dedico professionalment a veure licitacions públiques cada dia, està passant una cosa des de fa molts anys, que els ajuntaments de Catalunya i de l'Estat espanyol liciten l'activitat cultural a una sola empresa. O sigui, això que diu el Carles és així. O sigui, jo estic fart de veure de licitació de l'activitat cultural de Villarrobledos de Bajo. 700.000 euros. I guanya una empresa privada, o de Madrid, o de Catalunya, o d'on sigui, tipus Focus, tipus productora, guanya una licitació per 4 anys, i durant 4 anys la cultura d'un poble o d'una ciutat la lidera o l'organitza i la decideix una empresa privada. Aquí a Sant Cugat està passant des de fa 16 o 20 anys, no? És un cas que també està privatitzada la cultura de la nostra ciutat a través d'una licitació que hi ha una sola empresa que gestiona i programa la cultura des d'uns criteris teòricament públics, però al final sempre hi ha una part empresarial. Aquesta és la part negativa. La part positiva és que som tots uns herois, no? Vull dir que malgrat tot estem aquí i tenim ganes i volem seguir, val? Jo espero que això continuï, no? O potser farem un Matrix, no? Farem una doble realitat, no? Hi haurà una realitat i nosaltres estarem en contra de Matrix, no? Jo només volia dir el tema de la professionalització i aquestes coses, era això. Jo crec que la professionalització d'una entitat és directament proporcional a la magnitud d'aquesta entitat. Saps? Els diables, un pressupost de 60.000 euros, has dit, clar, un sou de 20.000 euros o 25.000 euros a l'any és el 50%, és impossible. No es pot contractar una persona amb un pressupost de 60.000 euros. Ara, una entitat com la Unió, que té un pressupost de 500.000 d'euros anual, doncs... Però tens el contraexemple d'aquest argument aquí, eh? Sí. Jo, el cas del Temerari, jo el veig com una militància, has dit tu. És un tema absolutament idealista. O sigui, és l'execució d'un ideari, d'un model de societat molt concret i és absolutament coherent, no? O sigui, el Temerari és una execució d'una entitat a partir d'un model cultural, econòmic i social claríssim, no? I és militància, val? Les entitats que, com la Unió, com l'Ateneu, Club Muntanyenc, que gestionem pressupostos molt, molt, molt grans, hòstia, o ens professionalitzem, o és impossible, o sigui, ens enfonsaríem. Per dues coses. Primer, perquè els que estem al capdavant de les juntes directives d'aquestes entitats no tenim ni els coneixements ni el temps per gestionar aquesta magnitud d'aquestes entitats. I segona, hi ha una fluctuació, o sigui, és el que deia el Jaume, o sigui, el voluntariat és fluctuant. No pot ser que una entitat, una vegada, per exemple, jo mateix, durant l'any, potser estic 2 mesos allà, vinga, ara sí que tinc temps i foto canya, però durant la resta de l'any, escolta'm, tots tenim responsabilitats familiars, professionals i personals, no? I no podem deixar el futur i l'activitat d'una entitat a mans d'aquesta fluctuació del voluntariat. El voluntariat és una cosa, és fantàstic. O sigui, sense voluntariat no funcionaria cap de les entitats que estem aquí. Però jo crec que ens hem de professionalitzar per garantir el futur i el funcionament d'aquestes entitats. Ja està.
Abans de tancar, no sé si l'Anna vol també parlar, perquè Òmnium és un cas bastant diferent, no? Perquè fa cul... No, nosaltres som una mica un sàndwich en aquest aspecte, en l'aspecte econòmic, perquè vam començar amb capital privat, després vam demanar subvencions i cap al 2012-2013, no em vull equivocar, si d'allò ho mireu al Google, Pau? No ficaré la pot ara. Vam renunciar a les subvencions. El motiu era que ens coartava de poder fer una cosa o una altra, decidir cap aquí, decidir cap allà, perquè sempre hi havia aquesta amenaça interna, no? De no aneu per aquí, que hi ha uns calés que no us arribaran, potser, etc. Sí. I al moment que vam renunciar a les subvencions no era quan teníem més socis. Vull dir, en aquell moment teníem uns 25.000, una cosa així, arreu de Catalunya. Quan, ara 180.000. Però s'ha de dir que nosaltres vam arribar al 2017 amb 50.000 socis. O sigui, aquest creixement l'hem tingut del 2017 fins ara. El pic va ser uns 187.000 o i escaig. I després, des del 2017, que vam tindre aquesta pujada tan bèstia, doncs hem arribat, ara estem en torn dels 180.000 i escaig. Vull dir, hi ha hagut una baixada també després de la pandèmia. 180.000, perdó, 180.000. Des de la pandèmia també vam tindre una baixada. A part de que també anem, depèn del moment polític, doncs hi ha gent que... és que som molt d'esquerra, els d'esquerra és que som molt de junts és que sou copaires. I, bueno, tenim una mica de... A nivell de gestió, anant a la part més cultural, a nivell de gestió, com es tradueix en quant a professionalització que discutíem? A nivell de gestió, clar... I també, espera, i el tema dels espais, i especialment bueno, tot el que heu tingut al local de Sant Cugat, diguem-ne, com es tradueix? A nivell de gestió, nosaltres tenim un equip tècnic que fa gestions administratives, merament administratives. Tots els projectes surten del voluntariat. El president de l'entitat és voluntari, no cobra res. Ningú de la Junta Nacional cobra res. Ningú de les juntes territorials cobra res. Hi ha un departament tècnic que és administratiu. També el tema de comptabilitat també està professionalitzat, perquè una cosa és quan has de gestionar no me'n recordo ara en quin pressupost estem, però estem entorn als 9 milions, 10 milions d'euros. Clar, i a part tenim un sol CIF, vol dir que amb 52 seus territorials, que cadascuna té la seva comptabilitat, però que ha d'anar en consonància amb la nacional, no és fàcil. No és fàcil. O sigui, cada tiquet d'un euro i mig s'ha d'introduir en un... Bueno, tot, perquè a més tenim des del 2017 auditories gairebé mensuals, o sigui, entren quan volen, surten quan volen i ara et demano això i l'altre, i per això ho portem molt al... Necessitava en aquell moment incorporar més equip tècnic a la tresoreria i en sectors que tal. Després cada seu territorial té un tècnic que ens fa les gestions administratives, que com tots som voluntaris, tots treballem, ens fa les tasques de demanar permisos, a fer els cartells, preparar el correu o preparar una nota per WhatsApp, coses d'aquestes administratives. Però els projectes i les decisions dels projectes surten de nacional, de territorial, però de les pròpies juntes, que no cobren. Torno a repetir, perquè a vegades hi ha allò de que voleu conservar la pagueta. Quina pagueta! Vull dir, és allò d'allò. Què més volia dir? És que has dit alguna cosa i he pensat, hòstia, no me'n recordo ara. Bueno, el tema del local. El tema del local. Ah, sí, el local. Va haver un moment que s'havia de destinar molts quartos al tema de les defenses, caixes de solidaritat, perquè no sabíem cap on aniríem, quan ens havíem de gastar, quanta gent hi hauria represaliada, si la caixa de solidaritat general arribaria per tothom. Nosaltres vam guardar internament per si de cas no arribava. Bueno, va ser una decisió de l'entitat per cobrir per tots els represaliats. No sabíem fins on arribaria la cosa. Llavors, en aquell moment es va decidir que les seus territorials no tinguessin local, que es reunissin en bars, que demanessin aules, que s'ho muntessin com volguessin, o a casa d'algú, el que fos.
Nosaltres teníem un localet molt petit al carrer dels Marges i allà ens van aguantar una mica també perquè a Sant Cugat espais que tu puguis demanar no n'hi ha masses pel volum d'entitats que hi ha, almenys registrades a Sant Cugat. I després va sortir, bueno, això aquesta temporada va passar, ens vam normalitzar una mica més i el tema del local nou és que era un local que feia 7 anys que estava tancat, ningú s'havia adonat que estava allà, no s'havia aixecat la persiana mai, ningú venia a visitar-lo i vam estar investigant de qui era el propietari. Quan vam anar a parlar amb el propietari i va aixecar la persiana, hi havia un pam d'aigua en el local. Com que ningú hi havia anat, doncs es veu que els nens de l'àtic jugaven a golf amb el baixador de les aigües, totes les pilotes havien anat a baix, nosaltres estàvem baix, havien rebentat totes les canyeries. Jo pensava, hòstia, ningú ha sentit la pudor que fa aquí, no? Tot podrit, doncs pues no. I llavors vam arribar a un acord de nosaltres l'arreglem nosaltres tot el que vam poder, altres coses vam demanar, doncs vam haver de pagar un paleta que ens ajudés, perquè hi ha coses que no sabem fer, gent voluntària que també ens va ajudar, tampoc allò per tirar coets, però bueno, s'ha de dir també, i el vam poder obrir. Ja està. Merci per compartir. Fem una última ronda, si voleu, i tanquem ja abans que el Carles ens faci fora, a patades. No sé. Una última consideració. Ara, això és molt personal, ara, eh? La Unió va estar a punt de desaparèixer, va estar en un moment molt crític l'any 2010. Bueno, no, o sigui, venia des del 2000 fins al 2010, era una caiguda en picat precisament per la no professionalització de l'entitat, o sigui, la mala gestió, una junta directiva de gent poc preparada, sense coneixements, amb molta voluntat, amb moltes ganes, però sense coneixements, sense saber com gestionar una entitat, una finca com aquesta, se'n va anar a pique. O sigui, és així. O sigui, la no professionalització de la Unió Sant Cugatenca abans va provocar pràcticament la desaparició. I jo crec que això cal dir-ho. Vale. No sé si voleu afegir alguna cosa abans de tancar. No? Pues res, gràcies. Jo, l'objectiu no era arribar a cap conclusió, era més compartir coses que normalment no parlem. No, o sigui, és que ens coneixem tots, crec, però són coses que normalment no parlem, no? Parla sortint d'una reunió i tal, i per lo que serveixi per reflexionar i per aportar, no sé, idees i una mica no professionalitzar, però sí, diguem-ne, estructurar aquest coneixement que anem construït durant els anys i que a vegades ens cal parar a reflexionar per poder-lo integrar bé, no? I ja està. Tens a més. Gràcies. Merci.